Primera nit de concerts joves, però això no és el xafarranxo. Avui preguntarem al Sant Eulalienc si els agrada més una festa amb substàncies psicotròpiques o no. Veiem-ho. Oh, la pols del xafarranxo. Amb la pols? Sí, fa més caliu. És típic marxar amb les sabates plenes de pols que dius l'endemà, me les haig de tornar a posar. Ja caminen soles. Les sabates? Sí, ja van soles. Què cal? Típico de venen en arcos. Ah, no? No, talla, talla. Tallo, tallo. Que és en directe, no jodes, eh? Por los clavos de Jesucristo. No jodes. També tan merdes de pols. Molta. Molta. Va puesto hasta las trancas. Atención, ojo, ojo. Els blaus conviden a cervesa, a veure quan us poseu les piles dels colors, eh? Aquesta és... ¡Fasca! ¡Que nos vamos a ahogar! Hola! No us ho puc dir, és el meu primer any. Sense la pols, m'agrada més. Son los llamados pastilleros. Sense. No ho sé, yo me lo he inventado, diálogo. Sense, també. Madre mía, cómo está la vida. Aviam, jo he anat a Monegros, per tant... M'agraden pols. No consumo nada, chaval. Sense pols, totalment, eh? Sense pols. Sense. Sense. Mai amb pols. No. No meterle química a tu organismo. Pols? Home, era èpic, era èpic. Cuidado con este que está loco. Xavi, des de la plaça d'Ajuntament, què diem, que la gent vol pols o que no? La gent de Santa Eulàlia és més sana del que pensem. No vol substàncies psicotròpiques. No vol ninguna substància, tu. La gent de Santa Eulàlia s'ho passa bé amb la festa major. Doncs res, Pere Duran, Xavi Comellas i Francesc Márquez des de la plaça d'Ajuntament.